Aquest passat diumenge, Blanes ha celebrat la cursa Mar i Mutra amb una participació de 750 corredors i corredores. Amb 35 edicions de trajectòria i 36 anys d'existència, la cursa Mar i Mutra és des de fa més de 3 dècades la prova per excel·lència que enceta el calendari de curses a Blanes. El fet que actualment la coneguda competició s'hagi desdoblat en 3 modalitats també ha estat qualificat d'un encert, per poder diversificar així els i les esportistes que hi prenen part. La modalitat més veterana és la clàssica, amb el recorregut més llarg, de 20 quilòmetres, que ha comptat amb 200 participants. La que, en canvi, ha constat de més corredors i corredores, 300 persones, ha estat la Trail Mar Mutra, de 16 quilòmetres de recorregut. I, finalment, la tercera modalitat ha estat la cursa Mar i Mutra d'iniciació, on han participat 250 persones, amb una proposta més popular i assequible per a tothom, ja que compta amb un recorregut de 10 quilòmetres. D'altra banda, pel que respecte als guanyadors de la 35a cursa Mar i Mutra, per 5a edició consecutiva, el corredor més ràpid ha tornat a ser l'atleta blanenc Bubas Sabali, del grup Fondistes Blanes, qui ha liderat la classificació. En les dues següents posicions s'han classificat Sergi Ariaga, Campeny, de la Sansi, i Víctor Hernández. Pel que fa al podi de dones en aquesta mateixa cursa de 20 quilòmetres de recorregut, la primera classificada ha estat Alfonsina Pepa, seguida per Ana Belén García del Fisio Granollers i Mel Duran. Com és habitual, al terme dels respectius recorreguts, els corredors i corredores van poder reposar forces al recinte de la cursa després dels punts d'avituallament de què havien disposat. I també es va obsequiar a tothom, com a novetat, amb una medalla feta amb material ecològic.